jo vull agrair a l'Ateneu Barcelonès que m'hagi convidat a participar en aquest acte. Per mi és un molt gran honor, jo no soc curadora, ells ho han fet molt bé, faré el que pugui. A mi em toca parlar de la Maria Aurèlia familiar. La meva tia Maria Aurèlia era una persona gens convencional, no era la típica tieta que et ve a veure perquè estàs malalt o perquè és el teu sant. Ella apareixia de cop i volta per casa, sempre vestida de manera poc corrent, gens al tenor de les modes del moment, amb anells immensos que ocupaven tota la seva mà, que eren unes mans més aviat petites, les de la Maria Aurèlia, i portava uns grans penjolls que eren molt vistosos, venia amb un pentinat gens de perruqueria. Era una persona que se sortia del normal d'aquella època, no s'assemblava ni a la meva mare, ni a les veïnes, ni a les mares dels meus amics, però les seves arribades a casa eren fantàstiques. Ella arribava, parlava de coses gens habituals, parlava de teatre, parlava de viatges, parlava d'amics molt curiosos. Normalment venia moltes vegades recent arribada d'estades a l'estranger, t'explicava doncs el que havia vist, amb qui havia topat, sempre topava amb gent fora del corrent.